gràcies a totes les persones que estan aquí, a la presentació de les penyes, a les comissions també, i per mi, que per mi és un orgull poder tancar aquest trofeu, i res, que això també m'ajudarà a tot això, no? seguir lluitant, seguir fent les coses bé per això, senyor, que és la posició. Gràcies per tot.